Marchando de calamares. Som-hi. Ai, ai. Una de ceba, sisplau. Perdoni, tinc una taula reservada. A quin nom? Ruca, sala, no me'n recordo. Marchando a una taula per 175 monitors i director, sisplau. Oh, quina gana! En un concurs de cuina, tothom vol ser el primer. Si una estrella vols guanyar, el teu plat ha de triomfar. Tens un munt d'ingredients a la teva disposició. Faré un pastís arròs o uns bons canelons. Però pensa-ho bé, no et precipitis amb la recepta essencial. Digue'm què cuinaràs. Plat amb ceba. Digue'm com t'ho faràs. Durant molt. Passeu per la paella. Ves quina rucada. Ja em diràs per què. Perquè m'agrada salada. Fes una visita al celler per posar-hi el vi adequat. I sobretot no t'oblidis de tenir ben nets els plats. Crea un plat animat que tingui molt d'art. Sostenible i saludable amb un munt transcendent. Però pensa-ho bé, no et precipitis amb la recepta essencial. Digue'm què cuinaràs. Plat amb ceba. Digue'm com t'ho faràs. Explorat molt. Passeu per la paella. Ves quina rucada. Ja em diràs per què. Perquè m'agrada salada. Quan el jurat t'ho tasti, ha de quedar extasiat. Reeducant el seu gust, caldrà que el conquereixis. Si treballes i t'hi esforces, el teu premi obtindràs. Truca-li, no s'ha de dir, dos estrelles singulars. Però penso la recepta essencial. Digue'm què cuinaràs. Plat amb ceba. Digue'm com t'ho faràs. Plorant molt. Passa-ho per la paella. Ves quina rucada. I ja em diràs per què. Perquè m'agrada salada. I digue'm què has cuinat. Plat amb ceba. Digue'm com ho has fet. Amb molt d'esforç. Passa-ho per la paella. Jo no sóc ruca. Ja em diràs per què. Perquè sóc molt salada. Vinga, marxant d'aquesta taula que ja arriba! Ja els tenim tots aquí! Ostres, quina pau que porten! Fora aquí!